intermediaris, sinó recursos i eines col·lectives que fomentin activament la participació política de totes les persones en els justes. Que no, que desobeirem les seves imposicions injustes, com la de pagar el seu deute, i que defensarem els drets col·lectius, que són l'habitatge, l'educació, la salut, el treball digne, la participació democràtica...